Com anem? Voleu tenir una collita així de maca? Avui parlarem de 2 fertilitzants casolans i totalment naturals que us ajudaran a tenir una millor collita al vostre balcó. Som-hi! Anem per feina! El primer és el que tothom pot fer a casa seva. Per què? Perquè és a base de pell de patata. Tot i que, i això no li digueu a ningú, que és un secret, qualsevol verdura bullida, sense sal ni oli, desprèn nutrients que es poden fer servir com a adob natural. Però vaja, la pell de patata. Per què l'hem escollit? Perquè és rica en potassi. I aquest element, aquest nutrient, va bé per les plantes en època de floració. I com que la tomaquera, a la que fa 2 pams, ja comença a treure flors, doncs li anirà de conya. És molt fàcil. Només cal bullir-la, deixar-la refredar i colar per regar. Sempre es diu que s'ha de diluir en aigua, però realment és tan poquet que no farà cap mal. Jo acostumo a fer cada 2 setmanes, més o menys. Però vaja, tot és provar-ho i veure què us va millor. El segon fertilitzant casolà és encara millor si parlem de cultius com ara les tomaqueres. Per això aquest vídeo és a la llista del Cherry Challenge i es tracta de l'aloe vera. Jo tinc aquesta varietat que vaig portar fa molts anys de Lanzarote. De fet, aquesta que veieu és la 4ª generació, és a dir, la besneta de l'original. Però bé, per què l'aloe vera? Perquè el seu gel intern és ric en molts minerals, com ara el potassi i el fòsfor, que són molt importants, però el que em va cridar l'atenció és que també és ric en calci, entre d'altres. I per què volem un extra de calci a les tomaqueres? Per evitar justament això. Segur que a vosaltres també us ha passat. Haig de dir que la tomaquera cirerol no ho he vist. Suposo que és perquè els tomàquets són més petitons. No ho sé, la veritat. Doncs què farem per preparar-ho? Tallar-ne unes fulles i pelar-les i finalment triturar-les. Podem triturar també la pell, però les punxes millor que no. Això és tot. Espero que us hagi servit per aprendre alguna cosa i que ho proveu als vostres cultius de balcó. Apa doncs, fins la propera!